Bueno, anem a fer un exercici de coordinació. Començarem amb els braços en creu. Els braços en creu els posem així. ¿Vale? Primer començarem un costat i anem canviant. Vale, ens quedem així. I ara en tirem un a un costat i l'altre el baixem. ¿Vale? Vale. En feu més o menys unes 10. Tornem a la mateixa posició i ara canviem. Uno pa cá sí y la otra pa cá baix. Un gen y va a ser. Un gen. Vale. Lo fem 10 voltes. Vale, ahora posem el braço hacia el costat y començarem. Uno pa cá va y va a ser. Y canviem. Vale. Va a ser un gen. Vale. Si ho feu en dos paquets d'arròs, doncs descanseu un poc dits, quatre dits, el menú te l'amaguem i esta aixina. Vale? I anirem canviant. Amaguem i traguem. Amaguem i traguem. Vale? N'hi ha que fer-ho a la volta. Vale, posarem els braços en creu. Començarem fent círculs per carrere. ¿Vale? Y después cercles para acabar. Después, para hacer un poco más difícil, el brazo derecho, en cercles avant, y el brazo izquierdo al revés. ¿Vale? Después cambien. Este avant y este arrere. Més fàcil, anem baixant i pujant. Vale? En un braç farem cercles i en l'altre mos peguem. Després anem canviant de direcció. El mateix a l'altre costat. Comencem així i ahí. Després canviem. Hola, com esteu tots? Us deixo una sèrie d'exercicis que estan plantats en la paret i es tracta d'una sèrie de flexions molt facileta i com tots tenim quatre parets en casa, afortunadament és una coseta que podem fer. Espero que vos agraden. Com són facilets, podeu repetir-los quan es feu tots, es torneu a fer i es feu un parell de vegades. Un abraç molt fort i a cuidar-se i paciència. Estirem els braços a l'ample dels ombros, baixem amb els colzes tancats i pugem. Vale? Anem fent 10 voltes. Fem el mateix, obrim un poc les cames, els ombros, però esta volta les mans juntes. Baixem, toquem els colzes a la paret i estirem. Baixem i estirem. Vale? Així anem 10. Ara en una mà, posem les dues i en llevem una. Baixem i estirem. Tots els exercicis que fem, 10 mà. Canviem de mà, el mateix. Toquem el cos a la paret i estirem. Si volem complicar un poc més, si ho fem amb les cames juntes, doncs costa. En este ens apeguem a la paret, estirem un poquet els peus, no massa, cuidant les grans per cap baix, i les mans les apoyem darrere. Quan més les pugem, més exercici farem. I d'ací, estirem i baixem.